Hola, benvinguts a tots a un nou podcast d'Huracà Verd i Negre. 15 dies intentem, com sempre, fer aquesta tertúlia verd i negre. Avui encara tocats per la derrota d'ahir a Eurocup, que comentarem àmpliament amb l'Albert. Albert, què tal, com estàs? Hola, molt bones a tots i a totes. Molt bé. Ja t'has recuperat del 36-9 d'ahir? Sí, m'ha costat, inclús dormir una miqueta tranquil, però sí, endavant. Jo més vaig cometre l'error de començar a veure el partit cap a les 10 de la nit, sense saber el resultat, amb el que me'n vaig anar a dormir calentet a les 12 de la nit. Com vau notar, no vaig estar massa actiu precisament perquè no volia saber res. Lluís Serra, què tal, com estàs? Bona nit a tothom. Bueno, bé, com sempre començarem parlant una miqueta, com sempre, de l'actualitat de la penya, com ha quedat aquest quadre d'Eurocup, però com sempre abans, doncs, agrair la gent que ens escolteu, sempre, com dic, que al voltant d'aquests 350 reproduccions en els diferents canals, i com sempre, doncs, primer agrair-vos estar aquí. Com dèiem, ahir derrota, no sé quin qualificatiu posar-li, Albert, inesperada, perquè van fer uns 3 primers quarts, jo diria que molt seriosos, amb un partit perfectament controlat, i a l'últim quart, apagón total, 36-9, com diem, ni victòria, ni bàsquet average, i per tant acabem en aquesta 5ª posició, que ara comentarem una mica el panorama que tenim davant. Però Albert, si volguessis una miqueta comentar el que creus que va poder passar ahir, perquè va ser realment un apagón total. Vam desaparèixer completament del camp, no? La sortida al quart de l'equip, definiré finament, és no sortir. El primer quart, evidentment, comença molt fort, prometia, nota molt, estàvem preavisats de que s'anirien més o menys els 90 punts, aconseguim reaccionar al darrer minut i mig, empatem a 27, el segon es millora bastant, tot i que notàvem molt, i el tercer es posa seriós, com a vegades hem fet, és tenir un quart bo en defensa, amb el qual estabilitzes el partit i a partir d'aquí sembla que el tens controlat. Fins que d'un més 15 passes a un menys 13 de cop i volta, no té massa explicació lògica. Ja no només el desgavell anotador, que no aconseguíem una cistella de cap manera, sinó la facilitat anotadora que tenien. Normalment els equips, els partits, quan tu has aconseguit estabilitzar la defensa, que era el tercer quart, és més lògic que potser et costi notar però mantinguis la defensa perquè ja has trobat la dinàmica, que no al revés. I la penya cop i volta al quart és com si no hagués treballat, com si no hagués recordat com es funciona en defensa amb el tercer quart. No sé definir-ho, suposo que el mateix podria utilitzar les mateixes paraules que en Carles Duran, que no sap què ha passat, no sap què explicar. Jo tampoc, però és que a mi no em paguen per donar explicacions de lo que fa l'equip a la pista. No diré que van tirar la tovallola, perquè seria molt trist per ells, en aquest sentit, però sí que no recordo, i porto molts anys veient bàsquet, no recordo, en una situació tan favorable, un apagón tan tremendo d'un equip que teòricament li anava molt guanyar el partit, encara que fos per un punt, inclús perdre'l per un punt, i que acabés amb unes sensacions de que podia haver perdut de 14, de 15, de 16, de 17 i no haguessin reaccionat. O sigui, tremendo l'apagón genèric en tots els sentits. Des de la banqueta, que sí que va realitzar canvis en Carles Duran i va intentar moure les peces, però jo crec que no les va moure com les havia de moure, amb humilitat, i crec que va anar una mica tard i a remolc, tant els jugadors com l'entrenador, i el resultat és qui hagi vist el partit sabrà que és gairebé inexplicable la desconnexió total de 8 jugadors que van tenir. Lluís, et dono la paraula al partit d'ahir, però una miqueta també per posar en context aquests últims partits que sembla que només som capaços de jugar bé, doncs un quart, ahir va ser aquest tercer quart, no? Però recordo mirant enrere Hapoel, que juguem bé l'últim, juguem Palència, una miqueta el mateix, i no sé si això ens ha de preocupar, no? Aquesta falta de consistència de l'equip de ser capaç de 40 minuts doncs estar al partit i realment quasi un tema de mentalitat, no? De dir, és que estic per això i he d'estar 40 minuts concentrat, no? Sí, totalment d'acord amb l'exposició que ha fet l'Albert i que jo penso que compartim i que ara apuntaves tu, que compartim la majoria de panyeros, no? Inexplicable al darrer quart, però penso que
no podem fer una anàlisi exclusiva del darrer quart, no? Si mirem una miqueta l'evolució de la penya aquest any, si una cosa ens caracteritzem és per una irregularitat absoluta, no? Una irregularitat absoluta i afegit que jo diria que tenim moltes llacunes als primers quarts. Recordem que ahir, a part del tercer quart, de l'últim quart, que ens anoten 36 punts, és que al primer quart n'encaixem 27. Però és que n'encaixem 27 avui, el dia del Hapoel a casa n'encaixem, si no recordo bé, 57, a la mitja part, tremendo. El dia Unicaja també rebem un parcial al primer quart, un correctiu important, no sé si 27 o 29 punts en contra. Esclar, estem normalitzant una cosa que no hauria de ser-ho, no? És a dir, i aquí crec que rau un dels principals problemes de l'equip, que després aquesta manca de solidesa que tenim, sobretot defensiva i en l'aspecte rebotejador, quan arriben els moments calents del partit, com és el darrer quart, aquí ens surten totes les misèries, no? De fet, ahir, si ens hi fixem, la debacle del darrer quart comença per la manifestació, la posada en evidència de la nostra incapacitat defensiva exterior, no? És a dir, ahir pràcticament Prometei la remuntada que la fa amb els 3-4 jugadors exteriors que té, no? Marc, Agada, etc. No? O sigui, són jugadors que es posen l'equip a l'esquena i nosaltres exteriorment som incapaços d'oferir un mínim de resistència, no? Per tant, tenim un desequilibri important que ja venim apuntant de fa molt, jo diria que tota la temporada, amb la defensa dels homes exteriors, tant amb les penetracions d'1 contra 1 com amb el bloc directe. I a part se'ns afegeix que interiorment som dèbils. Jo diria que és la penya més dèbil interior dels últims 3-4 anys. No? Per tant, tot això sumat. I després també una cosa que crec que és molt preocupant és que ahir teníem jugadors experts, és a dir, estic pensant en Pau Ribas, estic pensant en Tomic, no? Estic pensant en el mateix Guillem Vives, tot i que no està bé, però que són jugadors amb una certa experiència perquè puguin aturar o intentar aturar aquesta davallada, no? I són incapaços. Però que després ens trobem que també la incapacitat de la banqueta de trobar solucions, no? I com deia ara molt bé l'Albert, és a dir, si el partit no s'hagués acabat al minut 40, haguéssim jugat 5-6 minuts més, probablement la diferència no anava cap a reduir-se, sinó cap a eixamplar-se. Molt preocupant, la veritat és que a mi em deixa preocupat. Sí, efectivament, hi ha un detall que no sé si parla, Albert, de la concentració, és aquest 11 de 24 amb tirs lliures. Estadística o percentatge que jo feia molts anys també que no veia, Sí, la veritat és que és sorprenent. Jo ara vaig fer una broma interna que pensava, bueno, per cada tir lliure fallat és un triple anotat, ja ens va bé, perquè els 3 primers quarts el percentatge en triples era gairebé del 60%, en el qual ja anava bé. Dic, si tenim un 60% de lliures, però tenim un 60% en triples, doncs mira, fent una mica d'humor i broma, doncs no va malament que avui tinguem un mal dia en el tir lliure perquè estem tenint molt bé en el triple i anem més 12, més 13, més 14 al marcador. O sigui, bueno, què hi farem? El problema és que quan comences a regularitzar la cosa, que és fallar els triples, que és lo habitual, segueixes fallant tirs lliures quan et podria ajustar el marcador o almenys tallar un parcial, doncs, home, és preocupant. Només una dada. Tyler Cook, va fer 3 de 9 en tirs lliures, però és que també va fer 3 de 9 en tirs de camp. Estem parlant d'un jugador interior fort que hauria d'aportar un plus i si contem tirs lliures i tirs de camp va fer un 6 de 18. Injustificable, però no anem gaire més lluny. El senyor Ante Tomic va fer 3 de 10 en tirs de camp. I entre Tomic i Brosianski només 3 rebots. Els 3 interiors, amb tot els meus respectes i la meva admiració pels 3, van jugar un partit indigne d'un equip que aspira a alguna cosa i indigne d'un equip que s'ha classificat per segona ronda de l'Eurocup. Evidentment, un mal dia el pot tenir tothom i tenen moltes millors coses positives que negatives. I jo no els estic tirant al foc, però sí que tant en tant s'ha d'encendre la llum i il·luminar-los. Perquè, esclar, ens van dir, no, venen per controlar el rebot, tenim presències, tenim joc interior, basculem i tal. I no donen la talla un dia, vale. Però, per desgràcia, per aquests 3, Cook, Brosianski i Tomic, comença a ser una mica habitual que 2 dels 3 no estiguin massa fins, o en anotació o en rebot. I això ho acaba pagant l'equip. I com el deia Lluís, al final falles en defensa, ells t'agafen la segona oportunitat, t'agafen el segon tir, et fan la penetració, no tanques la porta enrere, fas un flash massa llarg que no els entendré mai, no controles el costat dèbil i tot això va sumant i al final ens trobem amb aquests parcials demoladors o amb aquestes sortides de primer quart que fan mal, fan molt de mal, perquè a més has d'anar molt a remolc.
Doncs, si l'equip vol créixer i vol anar a totes, el joc interior s'ha de posar les piles. Menys Michael Rusic, que menja a part i que duri el que duri, no se li pot retreure res, al contrari, els altres tres que haurien de donar la talla per físic, per veterania i per qualitat, ja portem uns quants partits que ballen, i això ho acabarem pagant car. I sorprèn en aquest panorama d'interior, Lluís, aquests 0 minuts un altre cop de Rubén Prey, no? Que no sé si semblava que havia estat, diguéssim, entre cometes, perdonat de la seva sortida de to de Girona, crec que era, que no va anar no va ni viatjar, havia tornat, havia mig jugat, però la realitat torna a ser 0 minuts, no? No dic que Prey hagi de ser el salvador ni molt menys, però sí que en aquest panorama potser provar alguna cosa diferent, no? Sí, la veritat és que veient com està jugant, com tenim el joc interior, sembla a vegades una mica inexplicable que no trobi espai en Carles per provar en Prey, no? Algun moment, no? Bàsicament va buscar aquesta energia que ens pot aportar aquest jugador, que explica que té molta inexperiència i que probablement l'hagis de regular molt bé per no cremar-lo i perquè és normal que el jugador pugui cometre errades, però sí que crec que és important en moments durant el partit, en moments que falta energia, que pugui aportar els seus minuts, no? I la veritat és que porta molts partits que està desaparegut. La veritat és que és preocupant. Jo crec que, a més, tenim un desequilibri important perquè, si us hi fixeu, amb atac, bàsicament, qui porta la batuta de l'equip són els tres exteriors, o els exteriors, per dir-ho així, i en canvi en defensa els nostres exteriors fallen i els nostres interiors, que haurien de poder compensar aquestes limitacions, tampoc estan bé, no? Molta debilitat en el rebot. Jo crec que clarament ens manca una figura que teníem l'any passat, estic pensant en Joel Parra, no? Aquesta figura de 3-4 que ens permetia obrir el camp, però a la vegada que ens podia ajudar al rebot. Estem parlant d'un jugador, en Joel, que ara no el podria dir, però per partit et podia tranquil·lament aportar 7, 8, 9 rebots, inclús algun dia més. I ens trobem que aquest any intentem incorporar a Deshaun Thomas, no?, per fer aquesta funció. Ja no el tenim perquè voluntàriament el tallem, no? I que ens hem trobat d'una debilitat rebotejadora espectacular. Per tant, és molt difícil intentar fer passes endavant i construir algun projecte si defensivament estàs nefast i si a part no reboteges amb un mínim de solvència, no? Per tant, jo ara mateix et diria que són els dos problemes més importants que tenim, no? I si no hi posem fil a l'agulla, serà difícil que caminem endavant amb una mica jo diria dignitat, no? O sigui, després ara comentarem una mica el panorama que queda a Eurocup, que em sembla que és conegut per tothom, però em volia fixar en les declaracions d'en Carles Duran, tant les que va fer després de Hapoel, en què va dir que creia que l'equip no havia entès la importància del partit, com ahir, que em sembla que l'Albert ho ha mig dit, que va deixar anar que l'equip no ha volgut jugar els vuitens a casa. Ho afegeixo aquí, Albert, les declaracions d'en Pau, que també a micròfons del Xavi Ballesteros va dir com que una miqueta que l'experiència dels últims 2 anys a Eurocup ens demostrava que el que havia passat fins ara era ja una mica igual, no? Que fa 2 anys vam quedar primers i ens vam fer fora a la primera i que l'any passat vam quedar segons i vam arribar a semifinal. Una miqueta com... No sé com valores, Albert, tant les declaracions d'en Duran com aquesta una miqueta treure's la responsabilitat, perquè jo no sembla que ho interpreto així, igual m'equivoco, com una miqueta el Pau de dir, bueno, sí, hem fet un mal quart, però vull dir que ara l'important comença ara, no? Que tot pot passar, que és cert, no? Però una miqueta, una certa falta d'autocrítica. No sé, Albert, com ho veus, això? Home, falta molta autocrítica perquè estic llegint ara les declaracions d'en Carles Duran i posa l'equip no ha volgut tenir els vuitens a casa, espero un canvi de mentalitat. Bueno, aquesta frase... Bueno, és que no sé com ser educat per no contestar. L'equip no ha volgut tenir els vuitens a casa. Qui és l'equip, Carles? Tu formes part de l'equip, tu controles l'equip, tu dirigeixes l'equip, Carles. Qui és l'equip? O no en formes part, tu, de l'equip, Carles Duran? Clar que en formes part. Espero un canvi de mentalitat. T'inclou a tu, Carles Duran? Farem autocrítica, Carles Duran? Que mirem les coses, juntament amb Dani Miret i l'Aleix Duran? O tot recaurà amb els nous jugadors que poses a pista perquè n'hi ha 3 que no els vols posar mai? Clar, què vol dir això? És un missatge encriptat? S'inclou ell? No s'inclou? Perquè si no s'inclou, malament anem tots. I si s'inclou, a veure si és veritat. Però és que ja és la tercera vegada en un mes que sentim
excuses i que sentim que no sé què fer, no sé què ha passat. És que la primera resposta que va dir va ser no sé què ens ha passat, no sé explicar-ho. Bueno, doncs si no saps explicar tu, ja em diràs tu qui vols que us ho expliqui. El problema és greu de mentalitat i que respecto al Pau Ribas moltíssim i sé per on te va. Sé que vol treure-li ferro, vol posar igual vi que es diu i diu, bueno, tranquils. Però és que l'any passat vam quedar segons i vam arribar a semifinals perquè és lo coherent. Quan quedes segon has d'arribar a semifinals, és lo coherent. I ara que has quedat cinquè, si arribes a semifinals serà supermeritori, perquè no és el que toca. I quan vas quedar primer amb totes les eliminatòries a favor amb l'1, et van eliminar, en vez de dir no ha de passar, fem servir lo de, bueno, és que a partit únic, bueno, són coses que poden passar, l'esport és així. No ens podem agafar el compte per la pàgina que ens interessa. De poder sí que es pot, però no és ètic, perquè llavors l'aficionat què té? O sigui, jo què crec? Que aquest any que anem malament farem la del conill que deia el malaguanyat i enyorat Manel Comas, que anirem enrere i cop i volta, pam, farem la carrera? Haig de creure'm que tenim molta fe i experiència i arribarem lluny, perquè l'any passat en vam aprendre, entre cometes, a guanyar, però no en vam saber fer en Copa, no vam saber treure en Lliga CB, no vam saber fer Eurocup, no podem comparar competicions, sí, tenim millor equip, tenim pitjor equip, tots són excuses de les lesions, ara els tenim sencers, tenim jugadors nous. Clar, què fem? Perquè el diàleg que expressa el cos tècnic quan s'expressa, jo no l'acabo d'entendre i crec que parlo en nom d'una gran part de l'afició que no ens acaba d'encaixar certs diàlegs. I que el Pau Ribas és valent i vol dir no, el passat està, ara anem a per les eliminatòries. Evidentment, és que només faltaria que donés un missatge derrotista, oi, Víctor? És que seria tremendo. Però no el puc comprar perquè aquest equip, el 80% o el 70% d'aquest equip ja porta 2 anys veient com van les coses. I ens hem trobat en eliminatòries amb opcions a allargar-les o a superar-les i no les hem guanyat ni superat. Què em fa creure a mi que aquest any sí? Jo confiaré, igual que els jugadors, però amb els parcials d'ahir i amb certs partits que hem perdut quan les coses anaven bé, costa molt creure que hagin après la lliçó i, sobretot, que tinguin la capacitat física i la capacitat d'orgull propi esportiu, que a vegades pot ser un bloqueig, per superar-les. Anem a veure com va i a veure com anirà aquesta parada de finestres. Però arribem a l'aturada precopa amb molt mal cos i molt males sensacions. Lluís, sobre les declaracions d'en Carles i d'en Pau, què et ronda al cap? Bé, jo vull pensar que aquestes declaracions primer estan fetes en calent, per la qual cosa no són massa mesurades. També vull entendre que el que intenta en Carles és buscar una reacció, però a la vegada també haig de dir que no em semblen precisament les més adequades perquè denoten, potser no és la intenció d'en Carles al fer-les, però sí que denoten una certa distància, no?, respecte a l'equip, i jo sempre he pensat, i sóc dels que defenso, que quan es guanya i quan es perd ho fem tots, no? Ho fa l'equip i ho fa, i quan parlem d'equip això inclou a jugadors i inclou a tècnics, no?, i a tota la gent que envolta, delegats, metges, etc. Per tant, d'entrada diré que és unes declaracions que, fan mal escoltar-les, no? Però a mi el que em preocupa més, en declaracions a banda, que ja dic, poden respondre a buscar una reacció dels jugadors o inclús a cop calent, no? Em preocupa sobretot el que veiem, no? El que veiem que es va repetint en determinats partits. Jo personalment, una cosa que noto, sobretot aquest any crec que s'ha accentuat molt, és com aquella, no sé, intentaré trobar les paraules adequades, no? Però com si el cos tècnic hagués perdut ascendència cap al grup, cap als jugadors, no? A vegades detecto poca connexió, detecto manca de feeling, no? Inclús quan en Carles proposa solucions mitjançant temps mort o segur que a les mitges parts, no? Veig que a l'equip li costa molt, no? Reaccionar, i moltes de les coses que segur que proposa el cos tècnic després els hi costa molt als jugadors. Clar, quan veus que hi ha aquesta desconnexió o, si més no, aquesta manca de feeling, es fa difícil perquè estic segur que encara és el primer que està preocupat veient el que passa, no? Però moltes vegades la sensació que tenim des de fora és com que l'equip tècnic es troba superat, no?, per la situació. Ahir mateix, que fotin el darrer parcial un 36-9 i que paris en temps mort tot el que t'està venint
i que surtin del temps mort i continuï creixent el parcial, no? I veus les mirades dels jugadors, sobretot, no? Que ens fixem en com es miren entre ells, no? O sigui, aquella sensació de desconcert, no? I això per mi és el més preocupant, perquè primer, si vols canviar, has de saber d'on venen els problemes, no? I a vegades la sensació que tinc jo és que o no ho hem analitzat prou o no som capaços de fer-li veure als jugadors. Clar, quan un entrenador diu no he sabut capaç de transmetre als jugadors la importància, és preocupant. Quan tu veus que es repeteix dia sí, dia també, les sortides de primer quart on ens encaixem uns parcials espectaculars en contra, dius, què està passant? Com preparem el partit? Com surten els jugadors mentalment, no? I si tu saps que tens un problema aquí, perquè als jugadors els hi costa connectar-se, doncs has de treballar-ho, hem de treballar-ho, no? I s'ha de treballar al vestidor, i s'ha de buscar aquesta reacció i no deixar aquests desavantatges. El dia de Hapoel va ser molt trist, jo crec que la majoria vam sortir bastant dolguts, perquè vam veure que l'equip s'hi va posar faltant 5 minuts, no? Els anteriors 35 vam llançar el partit i clar, què ens ha passat? El dia de València vam guanyar de 12, però per mi va ser enganyós i crec que no ens va anar massa bé el resultat final, perquè ens va semblar que havíem dominat el partit i recordem que fins al minut 30, minut 32 el València va estar davant i a més ens va fer suar molt, no? Per tant, compte, perquè jo tinc la sensació que tot i que hem anat guanyant partits darrerament, continuem mantenint els mateixos problemes. Hi ha una miqueta lligant amb això que deies, Lluís, ahir no sé si va ser una casualitat, però hi ha un temps mort en què Cook i Evans estan parlant mentre Durant està parlant completament al marge del grup. No sé si us hi vau fixar, us sembla significatiu en aquest punt, no, Albert, de dir, bueno, una miqueta que vagi dient, no? Bueno, no, jo ho interpreto com que Shannon potser li feia no diré la traducció, però sí que li feia incís en algun tipus de jugada en concret. Sí, no per falta de jo és que em va semblar, perdona, Albert, com que estaven com molt al marge, o sigui, no és el típic de que un escolta l'entrenador i l'altre li mig tradueix, no? Que els vaig veure com físicament, inclús com mig separats. No sé si va ser la visió de la càmera, però vaig tenir una sensació de, bueno, t'està parlant l'entrenador, no? Sí, jo prefereixo pensar... és cosa meva. Jo prefereixo pensar... No, que estaven separats parlant, sí, però prefereixo pensar que potser Carles estava dissenyant la jugada per Guillem, per Vlad i per Pau, en aquest moment dissenyant, sortint del bloqueig, fas un tir i tal, i Andrew li deia, pues mira, Cook, si em fas el bloqueig aquí, si res, perquè parlaven distesos, però parlaven de jugades concretes. Sí. Prefereixo interpretar-ho així. Ara, si ells feien la guerra per seu compte, doncs malament, perquè llavors ja ho han dit tot. Molt bé, bueno, el que tots sabem, no? El camí, doncs, certament es complica, no? El primer partit de vuitens serà contra Ulm a fora. No m'agrada fer el compte de la lletera, però si guanyéssim, que ja serà molt complicat, el següent partit és a París, el millor equip de la competició. Per tant, no sé una miqueta, Lluís, Albert, quin cos us queda fora de Copa i una miqueta amb aquest camí que una miqueta ens hem autobuscat, no?, en aquest últim quart horrible. Albert, per exemple? Sí, el camí és complicadíssim, perquè, bueno, si aconsegueixes superar el Ratio Farm Ulm a Alemanya, jugaries a París contra el París. I, bueno, quan un equip ha firmat un 14-1 o un 17-1, perdó, què vols, no? Com ell que diu. Guanyar, sí. Que es pot guanyar? Clar que es pot guanyar. Clar que es pot guanyar. Sí, es pot guanyar la competició. I això ho hem vist amb equips com el Mónaco, ho hem vist amb equips com la Virtus, que amb factors pista en contra i sense ser primers dels seus grups i fases regulars, doncs han anat escalant i han guanyat. I han sortit campions. Sí, de poder es pot. Però, evidentment, és molt complicat. Ara, que et diuen, si t'has de trobar al París, millor trobar-te a la quarts que a la final, perquè pel tema de pressió, de que hagin de guanyar, que hagin de passar sí o sí i tal. Bueno, potser sí. Potser millor eliminar el gran coco abans de la final que la final. Perquè si trobes el coco a la final, ja et dic jo que per lo civil o per lo criminal no guanyes. Llavors, més val, si t'ha de tocar, enfrontar-te a quarts, i si es guanya, és una doble moral de cara a l'equip i als rivals, que dius, m'he plantat a semifinals, m'he carregat el coco un factor pista en contra, que vingui qui vulgui. A veure com anirà, però ens ho hem complicat sols, evidentment. Tots els partits, Vull dir, hem tingut 2 match balls per encarrilar millor la situació
i els hem llançat tots dos. Aquesta Reguena tampoc et dona cap garantia jugar a casa, ja ho vam veure fa 2 anys, no? Però no sé, Lluís, si internament, amb aquesta química que s'intueix, no? Dintre, amb aquestes declaracions d'en Durant, que no sé si són forçades perquè la gent reaccioni, no? Però si realment veus aquesta capacitat de dir no, ens hem complicat però som la penya i anem a fer-ho possible, no? Encara que realment el camí és supercomplicat, no? A veure, jo penso que quan estàs en una situació com està la penya, no? És a dir, de cert desencís i de que veus que falta aquesta química, no? Per dir-ho així, crec que és el moment on t'has de fixar molt poc amb els rivals i molts en tu mateix, no? Crec que el més important, i semblarà una reiteració, però és el que penso, no? És molt important que l'equip analitzi on estan les errades, no? Jo crec que aquí hi ha, sobretot, errades tenim que es van repetint, no? I aquestes les hem d'eliminar, no? És a dir, si nosaltres no tenim clar com a equip que si no som sòlids defensivament, si no som capaços de reduir aquests parcials en contra que ens fan, si no som capaços de, com a mínim, el rebot defensiu tenir-lo més o menys controlat per no aconseguir segones oportunitats. Si no tenim unes quantes coses clares i treballem, no només tenir-les clares, sinó treballem per minimitzar aquestes errades que tenim, si això no ho fem, és molt difícil que fem un pas endavant. Aleshores, per mi, què és la clau? Ara ens ve aquesta aturada després del partit de Baskonia, aquesta aturada per la Copa del Rei. Ja ho vaig comentar en el moment, crec que són dies per entrenar, dies per treballar tots aquests aspectes que vull pensar que l'equip tècnic té clar com fer-ho per buscar, intentar reduir-les, no? També és cert, i aquí estic una mica d'acord amb l'Albert i amb molta gent, no?, de que és un equip amb molta qualitat i sí que si tenim un dia inspirat podem guanyar qui sigui, però el problema quin és? Que nosaltres no busquem un dia inspirat, hem de buscar aquesta continuïtat de millora progressiva, no? I a hores d'ara el que l'equip no transmet, tot i que s'han guanyat, som capaços de guanyar 3-4 partits seguits, però francament no veus aquella progressió en l'equip, no? Aquella millora. Vam tenir l'arribada d'Evans, que semblava que ens havia portat algunes coses que ens mancaven, però l'efecte Evans ha durat això, 3-4 partits, no? Tornem a repetir els mateixos errors. Per tant, crec que la clau a hores d'ara és treballar molt a nivell d'entrenaments i buscar aquesta solidesa, no? Aquesta solidesa, aquesta connexió entre tots. I això significa parlar molt entre ells i entrenar molt aquells conceptes que a hores d'ara patim, no? I sobretot buscant aquesta solidesa, no? Solidesa defensiva i solidesa rebotejadora. Bé, doncs tindrem temps de parlar d'aquesta eliminatòria contra Ulm. Sé que ja em sembla per internet he vist ja alguna oferta perquè la gent es pugui desplaçar, per tant animar tot aquell que pugui econòmicament i logísticament a que vagi a animar la penya, que al final és el més important. Tanco carpeta Eurocup, no tanco la carpeta Europa, perquè aquesta setmana passada al podcast de Sobre la Bocina en Jordi Martí va tornar a treure el tema d'Eurolliga. De tots és coneguda l'opinió dels 3 que estem aquí, però jo, Albert, si vols fer un matís, jo el meu comentari és no sé per què nosaltres mateixos ens fiquem aquesta autopressió veient el que hi ha. I Albert, et dono la paraula sobre aquest tema. Bueno, jo ja ho he explicat a les xarxes socials, m'he portat alguna que altra galeta, agrairia que si les galetes me les han de fotre que me les diguin directament, no sutilment, però això ja queda a càrrec de cadascú. I ho vaig dir molt clarament, hi ha equips com l'Unicaja que l'han exposat i tenen un pressupost molt més elevat que nosaltres, Gran Canària és un altre exemple d'equips espanyols amb una solvència econòmica bastant elevada, entre 3 i 4 milions mínim per sobre dels que té el Joventut actualment, i que no ho veuen viable, que no veuen bé l'opció d'anar a Eurolliga. A mi, jo només seré un matís molt ràpid. Si l'equip està ideat o la idea dels que manen és factible o veuen viable en cas de tenir bitllet créixer a Eurolliga, garantitza't el bitllet. Sí, tal Mónaco ho va fer. Mónaco ho va fer. Es va posar el pressupost, va fitxar, va creuar els dits, va confiar en un projecte, li va costar 2 anys, però a dintre. I ara ves-li darrere a Mónaco. La Virtus de Bologna va posar diners, va aguantar, li va sortir bé i ara està a Eurolliga, tercers, per cert, actualment. Partizan no va aconseguir l'Eurocup, va batallar però va posar diners i va acceptar una wildcard de l'Eurolliga, però ja tenia equip per estar a Eurolliga, dissenyat i pensat l'any abans mentalment per estar a Eurolliga. Volem estar a Eurolliga? Cap problema.
si econòmicament Grífols ve un patrocinador i aconseguim 10 milions de pressupost, perquè si en tenim menys i ens podem fumar, i a mi l'excusa d'anar un any per tornar, què voleu que us digui? No em convenç, però bueno, cadascú és il·lusionat de dir, no, anem un any, no farem res, tornem, però ja haurem viscut l'experiència. Que guai, ni que anéssim a Disneyland. Però bueno, clar, és que al final haig de ser satíric, perquè vaig a sentir cada cosa que ja a la meva edat ja no cal. I al final, Albert, és una mica el que dius, no? Si realment hi ha aquest pla ocult que ens parlen, el tema és que sembla que perquè això s'activi s'ha de guanyar l'Eurocup com per ciència infusa, és a dir, perquè sí, és a dir, no hi ha realment aquest camí que vingui de llarg de dir, no, és que s'ha de guanyar. Hem anat a final, hem anat a tal, portem 3 anys, no, sembla que ha de passar perquè es desencadeni tot, no? I és aquesta part que un des de fora no entén on està aquest misteri, no? Clar, dius, s'ha d'anar a Euroliga i l'equip fa una aposta i aquest estiu veiem, doncs, Andrews, Thomas i el Nuaku, que teòricament amb la plantilla era una pujada a nivell, teòricament, però quedava curta. Per tant, si haguessis volgut apostar, portaves un altre jugador perquè el rossista ha sortit perfecte, però teníem zero confiança perquè un nen de 17 anys i no ha jugat no sabies com aniria. Apostes. Se't van malament els fitxatges i has d'anar a buscar el mercat amb un salari just, desajustant la plantilla, perquè, com molt bé ens ha explicat Jordi Martí, econòmicament, solventment i de maneres fitxes, interiors, cotonús o europeus no n'hi havia. Si tu pots jugar a l'Eurocup, fas un esforç. I no estic parlant de 200.000 euros. Estic parlant de 50, 60, 80, 90.000 euros. Després m'esteu fent creure que aquest any no puc posar 90.000 euros per ser un equip solvent sense trastocar-lo massa, intentar guanyar l'Eurocup, i l'any que ve et donaré 3,5 milions? Si és així, ens estan prenent el pèl. Llavors, jo no puc creure en una cosa que no teni cap ni peus, per molt que el pla ocult estigui allà i que si guanyem l'Eurocup el posaran a terme, suposem. Sí, és allò que diu com aquell no ser ric però parece falso, no? Lluís, vols fer algun comentari sobre el tema aquest Euroliga, que bueno, jo crec que no dona massa més, però bueno, si vols dir la teva. Bueno, jo crec que és molt important no fer volar coloms, no? I tocar de peus a terra. Jo crec que a hores d'ara ningú que tingui un mínim de sentit comú ens podem plantejar pensar que la penya podem estar a l'Euroliga no l'any vinent, no, jo crec que l'any vinent i els propers anys, és a dir, crec que hem de saber molt bé d'on venim, qui som i a hores d'ara on podem ser, no? Nosaltres no tenim ni estructura ni tenim recursos econòmics ni diria que esportius, no? Per tant, no vull continuar massa més amb aquest tema perquè crec que n'hem parlat a bastament i crec que a hores d'ara plantejar-se algú que l'any que ve podríem estar a Euroliga em sembla, ja dic, fer volar coloms, un brindis al sol, vaja. Totalment. Molt bé, veurem una miqueta com acaba tot i com evoluciona, i ja et dic, jo no acabo d'entendre que la majoria d'aficionats crec que són bastant realistes i que des del club es vagi com periòdicament anar traient aquest tema, no em costa d'entendre perquè és com una autopressió afegida, no? Bé, anem al capítol de bones notícies, si us sembla, que és la renovació de Rússic 2029. Bé, jo crec que és un jugador que no deixa de sorprendre cada minut, a cada segon que està a pista. Com diem, Albert, 2029, no sé si coneixem una miqueta quines, més enllà d'aquest 2029, en quins moments poden ser clau a nivell de draft, a nivell de... Una miqueta, si ens poguessis il·lustrar amb això, jo crec que seria interessant, Albert. Bueno, Rússic és un jugador que actualment té 17 anys, per tant, ara el 2024 en farà 18 i el 2025 en farà 19. Per tant, abans del draft del 2025 no pot anar. Per tant, tenim garantit el que aquella temporada i una més com a mínim. Si la penya no donés un pas endavant i s'estanqués i ell cregués que necessita formació millor, optaria a anar a una universitat, que ofertes no li faltaran a partir de l'any que ve, i que, evidentment, podria veure un camí més bo i estant un any a la universitat tindria suficient per ser accessible al draft NBA. Per tant, jo prefereixo pensar que si l'1 de juny del 2025 Rússic està aquí, el tindrem més temps. Però no ho vull pensar més enllà del juny del 2025. Jo vull gaudir de Rússic aquesta temporada que queda i tota la que ve i ja veurem. Si la progressió és alta, tindrà opcions de sortir. I la penya, bueno, si acaba entrant amb el draft NBA i acaba en una posició elevada, anem a dir, per davant dintre del top 20, tindrà uns voluments econòmics suficients per marxar. L'únic que, bueno, hi ha una compensació econòmica
que es poden permetre a tots els equips professionals de la NBA, que correspondria més o menys aproximadament entre 500.000 euros, depèn del canvi, depèn de la moneda, més o menys per aquí rondaran, com a compensació si el jugador està en contracte i vol marxar. Això ho fan molts i potser seria, en el pitjor dels casos, al juny del 2025, la compensació econòmica que tindries per Rússic. Si es quedés, no anés a NBA, no sortís al draft i aguantés, l'altra opció seria que si la penya no va més, alguna Eurolliga estigués disposat a posar-se. Però com que no sabem quin tipus de clàusula té, doncs tampoc podem fer volar masses coloms. L'any que ve, aquest estiu 2024, el contracte entrarà en vigor com a jugador del primer equip i suposo que a partir d'aquí el seu salari millorarà i la seva clàusula també creixerà. Però jo em començaria a preocupar, si m'haig de preocupar, a partir del maig del 2025, si la seva línia és molt ascendent. Si és normal i va practicant i ell és curós i prefereix retrasar l'arribada perquè no li ve d'un any, doncs podria presentar-se al draft el 2026 i seguir jugant aquí. Tot dependrà del seu creixement i els cants de sirena que pugui sentir. Lluís, alguna valoració? Crec que a nivell de jugador estem davant d'una perla, no? que anunciava el club, però una miqueta, si ens vols valorar una miqueta, què és el que estem veient, no? El que anem descobrint d'aquest jugador, que és una cosa realment que feia temps que no veiem, Sí, la veritat és que a més és un jugador que suma en molts aspectes del joc i una cosa molt important que ho tenen els grans jugadors, no? Que no li cal fer grans números per incidir en el joc, no? Per ser important. És un jugador que estadísticament doncs, pot estar en valoracions baixes, però en canvi el seu impacte és molt elevat. Per què? Doncs perquè dèiem que fa coses, no? Intangibles que diem, no? Que realment tenen molt de mèrit per un jugador de la seva edat, no? Jo crec que una de les coses que més destacaria d'en Rússic és la seva lectura del joc, no? De les situacions, tant a nivell ofensiu com defensiu, no? On vam parlar l'altre dia una miqueta, després també com ell ocupa els espais, crec que és un jugador important en el bàsquet i més amb els jugadors alts que a vegades doncs, els hi costa ubicar-se, és un jugador en aquest sentit llest. Crec que també és capaç de veure on pot fer mal, és a dir, si té un jugador que l'està apretant a fora, és capaç de superar-lo amb un 1 contra 1, té una bona sortida, una primera passa, i si el floten doncs té aquest canell, no? I privilegiat que fa mal, no? Encara l'hem de veure si jugant d'esquena pot fer mal, no ho estem veient, però entre altres coses és complicat perquè ell juga molt obert i tampoc ho sabem, però jo diria que a cas de Rússic que també hem de tenir molta paciència perquè aquest any està tenint un impacte important, com ja sabem els jugadors joves probablement l'any que ve pugui tenir no sé si una aturada, però pot ser que segueixi progressant molt ràpid, però també es pot aturar i després tornar a créixer l'any següent. Per tant, jo diria que hem de tenir molta paciència amb Rússic. Crec que seria un error a hores d'ara amb un nano de 17 anys posar-li una pressió excessiva. Crec que l'any que ve ha de continuar sent el quart o el 4, diguem, per dir-ho així, suplents i no donar-li la responsabilitat de ser un home titular, sinó de crec que ha de seguir creixent, donar-li espai perquè creixi, però crec que és un home que ens aportarà molt. I respecte a la durada del contracte, estic totalment d'acord amb l'anàlisi que ha fet l'Albert. Jo diria que és un contrasentit, és a dir, sabem que si Rússic juga molt bé i evoluciona molt ràpidament ens en beneficiarem, però també tindrà la lectura negativa de que probablement tingui moltes nòvies, per dir-ho així, no? En canvi, si és un jugador que la seva evolució s'estanca, doncs probablement estigui més temps amb nosaltres, no? Per tant, jo aquesta xifra que s'ha posat aquest any del 2029 és molt aleatori, no? Perquè ja dic, si és un jugador que juga i progressa adequadament, jo crec que abans del 2029 probablement no el tinguem, no? Per tant, la paciència, gaudir-lo mentre el tinguem i desitjar que pugui aportar tot el que està apuntant a hores d'ara. No? Sí, senyor, bon moviment del club tant portar-lo com aquesta renovació. No sé, Albert, si un jugador com Vladi li ha de preocupar aquesta explosió de Rússic, no? Perquè realment és un dels jugadors que s'està trobant a faltar en aquest moment, no? Clar, aquí ara entrem amb l'altra cara de la moneda. Per què Rússic està jugant 16-17 minuts, està jugant també o no tant bé? Doncs perquè el seu company de posició no ho està fent gaire bé. Llavors, què passa? Tens més pilotes, tens més minuts. Si Brosianski jugués com ens havia acostumat el primer any, jo crec que Rússic hagués jugat molt poc si és que hagués jugat. Llavors, hem d'agrair entre cometes, i no vull sonar irònic,
el mal moment de Brosianski, perquè hem descobert que Rússic ho pot fer molt bé i pot fer molt bé cada partit, cada setmana, mentalment. Però és que el 2024 de Brosianski està sent un any o aquest mes, aquestes 6 setmanes que tenim per castigar-lo una miqueta. Brosianski ha jugat 10 partits en 2024, 5 d'ACB, 5 d'Eurocup. Atenció a les dades. En ACB, un promís de 8 punts, no està malament, 3 rebots, injustificable, 29% en triples. En Eurocup, 5 partits. 6,8 punts, no anem bé, 3,8 rebots, 33% en triples. Està tenint números de 4 suplent, quan hauria de ser un 4,5 titularíssim i, a més, descarregant de pressió i minuts atòmics, que no hi ha manera de que algú el descarregui de pressió i minuts. Per això fot les minutades que fot i el bo delante, al final, es troba en partits completament fos. Sí, jo me l'aprecio moltíssim amb l'Ante, però és que em fa patir, perquè sé que està carregant de minuts, de cops i de responsabilitat que potser en certs moments no tocarien. Però Brosianski no està donant la talla el 2024. Ha tingut algun partit bo, però hi ha hagut partits que ha desaparegut completament. I els últims 3 d'Eurocup són increïblement dolents. O sigui, són molt dolents. I no són d'un nivell de Brosianski. Jo sé que ho pot fer millor. Ell també sap que ho pot fer millor. I el que més em molesta, a títol personal, amb perdó, és que veient els 3 partits tan dolents que ha fet en Eurocup, que no ha servit per ajudar gens a l'equip, que no connecta, que no tensiona, que no sap, si no li entren 2 tirs i un rebot, no sap reaccionar, per què porta 4 partits consecutius Rubén Prey amb 0 segons, quan 2 dies abans de jugar contra el Prometei va fer 12 punts, 12 rebots i 2 tats amb el Prat. Alguna cosa sabrà fer, perquè quan va jugar Prey abans del càstig era el tercer millor rebotejador i el segon millor taponador. No haurà perdut les nocions. Tindrà errors i tindrà... Però si estàs veient que Brosianski l'està superant la situació, que té un inici d'any dolentíssim, tens Rússic, vale, però Rússic al final farà faltes, necessitarà descans, optimitza l'altre, fes servir els recursos, perquè si anem a la guerra amb els meus, com en diria el Carles, ja sabem com acaba. Tots recordem anys enrere Ferran Bassas amb la mà super dolenta, amb el dit tocat, jugant minuts i fent un 0 de 6 en triples, quan no havia d'haver jugat aquell partit, el pobre del Ferran. Hem vist partits cansadíssim al Tomic i en Pau Ribas, esforçar-los com a màquines i no donar bé, i ara estem veient un Brosianski que no dona la talla, que no li surten les coses, que no està a gust a la pista, igualment minutatges perquè té que jugar, perquè clar, el Rússic al final té que descansar. Poso Brosianski. No, posa l'altre interior que tens. Si tens la sort que tens interiors, tens jugadors, optimitza'ls. Per tant, Vladi està fent molt bo a Rússic i hem d'agrair el mal moment de Vladi a Rússic. Ara toca que dongui la talla. I això ja li havia passat a Brosianski, no em vull allargar. Us en recordeu que parlàvem de que era molt difícil veure Ellenson i Brosianski al mateix partit jugar tots 2 bé i 3 partits seguits jugar tots 2 bé? Un pujava, un baixava, un pujava. Doncs ara Rússic no baixa. Doncs ja va sent hora que Brosianski pugi, perquè si per lo que sigui el bo del Michael tindrà un baixón, perquè el tindrà, si no reacciona ell, ens tornem a quedar molt orfes. I el Lluís alguna vegada ho ha comentat, i li agafo les paraules, que crec que ho deia l'Aito. Els joves, a vegades, baixen un esglaó per pujar-ne 2 o 3 de cop. I això pot ser que amb en Michael li passi aquest any o l'any que ve, que li veiem un estancament, però per acabar de créixer. I això ho ha de tenir en compte el club, l'ha de guarnir. I si el company de batalles és Brosianski, o canvia molt o l'haurem de canviar. Veurem com va la cosa. Anem tancant, si us sembla, res, si voleu un comentari. Aquesta setmana hem sapigut del bo d'Enriqui que torna al bàsquet, que és la bona notícia, ho fa el Barça. No sé, Lluís, si t'ha generat alguna mena de sorpresa, si tenies alguna mena d'esperança boja de que Riqui, que em sembla que no té cap mena de sentit, tornés a la penya, com ho has vist, i bé, si volem tancar una miqueta amb això per anar tancant. A veure, jo, el tema de Riqui, primer, mostrar el meu respecte absolut pel jugador. Estem parlant d'un jugador que ve d'un problema mental important, d'una malaltia, per la qual cosa ell haurà decidit retornar i fer-ho al Barça. Per tant, des d'aquest punt de vista, absolut respecte. Si ens hagués agradat que hagués vingut a la penya i que hagués triat la penya del Barça, òbviament, no és un jugador que l'hem format a la penya i és un jugador que jo diria que ens el sentim molt nostre, no? A partir d'aquí, els motius pels quals Enrique ha optat pel Barça, jo personalment els desconec, no sé si ell els ha explicat,
Jo a hores d'ara ja dic els desconec, i a partir d'aquí tot són especulacions, no? Hi ha gent que ha parlat del fet de que el Barça manté els drets de CB i per això fa que obligatòriament hagi de tornar al Barça i que si volia fitxar per la penya se l'havia de compensar. Altres parlen de la relació personal bona que té en Riqui doncs, amb l'entorn del Barça, és a dir, tant amb Roger Grimau com amb Víctor Sada, perquè van ser companys seus a l'anterior etapa de jugador de Riqui quan es va guanyar l'Eurolliga, també la relació bona que tenen amb el Nico de la Provítola i que això l'ha pogut fer decantar. Altra gent parla doncs, del fet que se sent amb menys responsabilitat perquè està envoltat de jugadors de grans, diguem, jugadors, doncs potser li tenen una certa pressió, la possibilitat de guanyar títols que tindríem al Barça i no a la penya. Tot això són especulacions, no? Però a hores d'ara, el motiu que ha portat a Riqui a apostar pel Barça i no fer-ho per la penya, jo almenys el desconec. I el que m'agradaria dir és que a vegades els penyeros tenim com ens fem mal a nosaltres mateixos, no? A vegades criticam molt les decisions d'antics jugadors del fet de no tornar, però a la vegada també preguntant-nos què estem fent malament perquè no torni. Jo no entraré ni en un sentit ni en un altre. Crec que cal respectar, crec que Riqui és un jugador ja al final de la seva carrera i ell ha decidit fer aquest pas i nosaltres l'hem de respectar, però també hem d'estar orgullosos del que som i d'on venim, no? Per tant, diria que en aquest sentit, respecte absolut i amb ganes de que li vagi molt bé, menys quan jugui contra nosaltres. Totalment. Albert, un minut, tema Riqui. Jo, Riqui, l'únic que veig, no penso en ell com a jugador. Jo he parlat amb molts aficionats col·legis i els he dit, heu fitxat, heu recuperat un jugador, però sobretot he recuperat una persona que somriu i il·lusiona. A mi m'és igual si fica 30 punts, m'és igual si juga 5 partits, m'és igual si en juga 25. Diria el mateix si hagués fitxat per la penya, diria el mateix si hagués fitxat pel Girona. Jo no puc pensar que el Barça ha fitxat un gran jugador que li permetrà guanyar títols, perquè seria extremadament egoista aquest pensament d'una persona que ha estat de baixa amb problemes depressius molts mesos. Jo sé de què parlo a nivell personal i no se m'ocorreria en cap moment pensar això d'Enriqui. Jo l'aplaudiria als entrenos, l'aplaudiria als partits si sortís a escalfar, però en cap moment se m'ocorreria analitzar fitxatge de lujo, bomba, el Barça va por todas i coses d'aquestes que he llegit que em semblen, amb tots els respectes, vergonyoses i fora de lloc. Per tant, aplaudeixo a Riqui que tingui ganes d'entrenar, que s'hagi vist amb cos de firmar el contracte perquè si té el coquet i es troba bé per jugar, pugui jugar. Bàsicament és això. Han arribat a un acord i han parlat amb l'estaf del Barça de si vols jugar, almenys que no et vegis privat, i si no vols jugar, que no juguis, però almenys que no et vegis privat, firmes el contracte, entres, cap problema, si són un partit únic, si són 10-10. Riqui, com ho vegis. Per això ha firmat i per això ha apurat a l'últim dia una cosa que alguns ja intuïem. Però jo m'alegro per ell com a persona i m'alegro per ell com a esportista. M'és igual si aixeca l'Eurolliga i m'és igual si juga 30 o 5 partits. No se m'ocorreria mai, com he dit, treure pit de quin tros de fitxatge hem fet, em sembla bastant tribunero i fora de lloc. No toca. Molt bé, doncs desitjar-li sort a Enriqui, que al final també és un dels que va sortir del bressol, i anem tancant, si us sembla. Lluís, com sempre un plaer, encantat de sentir-te i ens anem escoltant a la següent. I tant que sí, força penya sempre. Força penya, Albert, un plaer com sempre i estem en contacte. Un plaer, gràcies a vosaltres i fins la pròxima. Bé, com sempre, moltes gràcies als que arribeu fins aquí, als que ens seguiu, als que ens escolteu. Moltes gràcies a tothom i força penya.